sentir molt bé, tu, escolta, estàvem aquí escoltant aquesta sardana, que és un plaer, no?, poder sentir sardanes. Al matí hem fet un d'allò de sardanes i ara encara continuem una mica amb les sardanes. I volia fer una mica de presentació d'aquesta sardana, perquè aquesta sardana està dedicada... Avi, no t'equivoquis. Això sí, l'altre era un... L'altre era com una mica d'allò de... Per entrar. Bueno, ara sí, no, dius? Sí. Vale, pues mira, que ens la presenti la Carme. Bon dia, Carme. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Estàvem aquí a veure si coneixíem aquesta sardana. Estàvem aquí... D'allò, la coneixes tu? Sí, primer heu posat el gallet esvalutat. Dic, hosti, que esteu esvalutats, doncs. Sí, estem molt esvalutats aquest matí. Saps què passa? Que tots estem pendents d'una cosa i jo aquest matí m'he llevat i la primera cosa que he fet, obrir la finestra i mirar el cel. Sí. I m'he posat de ginolls i anava resant que fes un dia bo avui i demà, no? Saps que tot demà, no? Això espero. Bueno, Carme, tenim aquí per fer una mica de presentació. Aquesta sardana te la van dedicar a tu, no? Sí. Això va ser l'any passat, no? Sí, l'any passat en Siegfried Galvany em va fer una sorpresa, jo no sabia res, i bueno, va ser en complicitat amb la Cobla, la Juvenívola de Sabadell, que van dir que, bueno, que me la volien dedicar a mi i van posar el meu nom a la sardana, van posar... Jo sóc la Carme Pru, tothom em coneix per la Carme Pru, perquè pels meus vídeos. Sí, no, vull dir, ets una persona que dintre del món dels vídeos i la sardana i tot això, vull dir, estàs molt reconeguda i per mi, tu saps que ets una gran carac i encara que et diguem un tot terreno, per mi, és una cosa que et porto molt a dintre del meu cor i sempre que miro alguna cosa teva m'emociona molt, no? O sigui, sóc feliç de que puguis fer aquestes coses i puguis col·laborar amb tot el que és les festes catalanes, no? Perquè, vull dir... Els Aplecs, és la presidenta dels Aplecs des de fa 42 anys, no? 41, home, no? No, 41, bueno, que es fa l'Aplec és 41, no? Sí, aquest any fa 41 anys l'Aplec, sí. El que passa és que jo fa 5 anys que sóc presidenta de l'agrupació sardanista del Masnou. Sí. I abans, ara, a demà, sí. Et podries explicar una mica com va això de demà per l'Aplec, per la gent que... Bueno, doncs sí, ho fem l'aplec en el pati del casino, el que vulgui venir en tren pot parar a l'estació Ducato, que és allà mateix. I, bueno, comencem a les 11 del matí amb la Juvenívola de Sabadell i la Cobla Marinada. I al matí tenim, doncs, exhibició de colles veteranes. Més que res, doncs, per agrair en aquestes colles la seva valentia, la seva lluita durant els anys franquistes i els anys anteriors, el franquisme, per haver lluitat per la sardana, per la dansa del nostre país. Sí, abans demà em sembla que també teniu una presentació que ens fa un que és d'aquí de Girona, sí. Que us ha escrit una sardana sobre el ferrocarril, que sí? Sí, a la tarda se'ns afegeix una altra cobla, que és la principal del Llobregat, i aleshores doncs, és aquesta cobla la que tocarà l'estrena de la sardana, que es titula El trenet de Caramar, dedicada als amics del ferrocarril, a l'entitat del Quí del Poble, amics del ferrocarril del Masnou. La sardana la farà, bueno, l'ha fet en el gironí Josep Antoni López i Álvarez, que tenim doncs una molt bona amistat. Pues enhorabona i que pugui anar bé, no? Perquè ara només ens falta que ens surti el sol i que faci un dia esplèndid, no? Ja sortirà. Sí. I amb les prediccions és que al matí s'aguantarà i a la tarda doncs haurà algun xàfec. Bueno, la qüestió és que es pugui fer un bon dinar i després, mira, si ho fa prendre d'allò, per mi serà un orgull, no?, que puguis fer aquesta plec i es pugui portar a terme i sigui una cosa bonica, no? Perquè jo estava llegint unes cròniques que, per exemple, que ha fet el Sebastià López, que posa que ets incombustible, no? O sigui, uns es diuen tot terreno, uns altres es diuen incombustible. Aleshores vull dir, esclar, això no sembla plec. Hi ha gent que em diu que sóc incombustible, uns altres que diuen que sóc una tot terreno, uns altres diuen que sóc una patum. Tothom em bateja a mi. Lo de la patum no vaig saber ben bé enganxar per on anava això de la patum, lo de tot terreny sí que...
que l'Enric dius a veure si és patum-patam o alguna cosa d'aquestes. Patum-patam-patum, no sí. Vull dir, no sé, però vull dir, la cosa, la qüestió és que estàs al dia, estàs fent unes coses molt maques, no? Perquè vull dir, poder veure la gent que ens agrada les sardanes, que ens agrada Catalunya, sí. Que vas estar present a les sardanes per la llibertat, no? A Cornellà, sí. No? Sí, no bueno, vaig ser organitzadora, sí. Sí, sí. Organitzadora d'això. Juntament amb l'Anna Costal, amb el Xavier Pla, doncs, érem tot un seguit de gent, doncs, allà organitzant-lo tot. I llavors això és maco, no? Arribar a aquest punt de que... T'omple, o sigui, t'omple molt, o sigui, una vegada està fet i ha quedat tot bé, doncs et queda una pau, una tranquil·litat, una alegria, una... un tot, és un tot. Que sí? Bé, saps allò que saps que puja tot el món, que dius bon dia, allò, i llavors, quan estàs a dalt de tot, dius ara és el moment de disfrutar de la cosa, no? De... surt bé i que hi veus que hi ha gent, perquè hem coincidit, per exemple, en alguns puestos, en dos o tres aplecs amb tu, i vull dir, és maco, no?, que veus que la gent es mou. I a mi el que més m'agrada de tu és que ets una persona tan oberta, tant d'allò que tothom vol parlar amb tu, vull dir, que és una de les coses que jo a vegades m'agradaria inclús poder parlar amb tu, no?, perquè saps què passa? Veig que sempre estàs ocupada i dic, a mi m'agradaria un dia dir-li alguna cosa, no?, dir-te, no sé, que guapa que ets, alguna cosa d'aquestes, no?, i no et dono temps, vull dir, tens tot allà tapaït, eh? Vull dir que saps què passa? Que sóc amiga dels meus amics, sóc amiga de tothom. Això és el maco, que siguis amiga de tothom, és que no? Saps què passa? Que fa molts anys que em bellugo per aquest món i aleshores ens coneixem tots. Sí, i ara veig que també t'has començat a moure una mica dintre les orquestes i... Sí, no, ja ho feia, el que passa és que com que no els hi demanava permís, doncs no penjava gaire cosa. No, em sabia molt de greu perquè fan un treball molt bo totes les orquestres i aquest treball és durant tot un any que fan la mateixa actuació. I si ho penges per internet em dóna la impressió doncs, que la gent, com que ja ho veu, doncs ja no hi van. I jo el que vull és que vagin a veure-ho en directe. Sí, sí, no. A mi em sembla que fas bona tasca. Bueno, tenim de deixar que veig aquí tenim uns companys també del món de la sardana, que és la Bisbal Jove. Jo... Els tenim aquí amb nosaltres. Puc dir una cosa? Em deixes dir una cosa? El que vulguis, la ràdio és teva. La ràdio és teva i el meu cor també. Va, a partir d'aquí, fes no, el que vulguis. Només volia fer una mica de referència al concurs de colles improvisades d'aquest any, que el dediquem al Xavi Tondo, el ciclista que fa 2 anys que es va morir. Es va fer un pavelló a Tarragona, a Reus, que porta el seu nom, i hem aconseguit que el trofeu d'aquest any del primer premi de concurs de colles improvisades surti de gentilesa del club ciclista del Xavi Tondo. Sí, i és molt maco, el trofeu. I a més, la sardana que es tocarà del concurs de colles improvisades és Després del silenci, sardana composada per Martí Mont, que és de Castelló d'Empúries. I després el trofeig vaig veure que era una cosa que val la pena i val més la pena per la causa que és, que sí? Exacte, sí, més que res per recordar el Xavi, perquè el somriure, un Xavi esforç i somriure, doncs era ell. Val? Bueno, moltes gràcies i ja està, per haver... I res, si algú es vol posar en contacte amb mi doncs, i veure els meus vídeos, doncs només ha d'anar al YouTube o al Google i posar vídeos Carme Pru. Molt bé, des d'aquí una abraçada i fins ara, eh? Molt bé, gràcies. I que vagi bé la plaia i que faci un bon dia. Moltes gràcies, moltes gràcies. Adéu a vosaltres. Adéu.